Discar Oil patrocina la secció del temps. Aquesta setmana la primavera ens ha donat una treva i hem tingut algunes jornades que han volgut recordar-nos a l'hivern amb temperatures més baixes i algunes precipitacions que han estat intenses en alguns moments. Pluges que han estat molt benvingudes i que ens han deixat uns 20 litres repartits en dos episodis de precipitació. I les temperatures màximes han estat suaus i han oscil·lat entre els 16 i els 23 graus. Les mínimes també han baixat aquests dies i han marcat valors d'entre 1 i 8 graus. Hem tingut alguns dies de fred matinal ben bé a primera hora. I aquesta setmana tindrem el cel molt serè, en clar contrast amb el passat, quan vam tenir una potent invasió de pols africana que ho va entaranyar tot, però aquests dies res, tindrem domini del sol i cels ben blaus. Com que no tindrem núvols, no tindrem pluges, les precipitacions quedaran força lluny de nosaltres, cap al límit entre Itàlia i França i també més al nord, cap a les illes britàniques. Dissabte 2 tindrem un dia molt tranquil i agradable, de plena primavera, amb sol i cels ben clars. Les temperatures màximes s'enfilaran més que dies enrere, es quedaran al voltant dels 25 graus. Les mínimes també pujaran clarament. Tindrem valors d'entre 9 i 10 graus. Diumenge tindrem una jornada calcada, amb calma total, i un dia de primavera fantàstic, amb cels blaus i el mateix rang de temperatures, amb calor, potser una mica més intensa, al migdia. La mar la tindrem força calmada, amb onades que no haurien de superar els 50 centímetres d'alçada a la costa. La temperatura de l'aigua va pujant lentament, estarà al voltant dels 15-16 graus. El vent tindrà component de sud i sud-est, serà sempre una brisa suau d'entre 5 i 20 km per hora. Però la setmana vinent mantindrem aquests valors tèrmics i els cels bàsicament serens. Serà una setmana de calma, sense pluges, amb intervals de núvols prims i màximes al voltant dels 22 graus i mínimes cap a les 10. I avui deixarem aquesta fotografia que ens ha enviat la Cesca Pons del Forat del Dimoni. Nombrosos turistes coreans fan cua diàriament a Tossa de Mar amb l'objectiu de fotografiar-se, on darrerament ho han fet artistes del seu país com la cantant Yua o els actors Jun Ji-hyun i Lee Min-hwa. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvatv.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! Discar Oil t'ha ofert el programa del temps. Gasoil a domicili trucant al 972 85 02 14.